dia, moltes gràcies per donar-nos veu, perquè precisament venim aquí a donar veu com a pediatres a una part de la societat a la que sovint no se li dona veu, no? Que és la nostra infància. Les societats pediàtriques estem realment preocupades per la contaminació creixent de l'entorn i dels ecosistemes a gran i a petita escala d'on estan creixent els nostres nens i nenes. A gran escala és com que ho tenim com més present, no? La contaminació, no? Cada vegada tenim més contaminació acústica, contaminació atmosfèrica, però hi ha una petita escala una mica més invisible, no? Que és tot el que mengem, com cuinem, el que ens posem a les pells, no? Els productes químics que entrem a casa nostra, que això va fent a poc a poquet, estem normalitzant que gran quantitat de substàncies tòxiques hagin entrat i entrin cada dia a casa nostra i que això té una repercussió en la nostra salut i en els futurs ciutadans, no? De la nostra societat. Hi ha 4 aspectes que els fan especialment característics a aquestes substàncies i que tenen un efecte directe a la nostra salut. En primer lloc, tenen la capacitat de ser actius a petites dosis. I això vol dir que no necessàriament es necessita una intoxicació a grans volums i, per altra banda, que poden tenir un efecte en finestres de vulnerabilitat que en diem molt sensibles, com serien l'embaràs, que ja s'ha comentat, i llavors a les primeres fases, els primers anys de vida en què el nen encara està immadur i té encara molt per crear. I si tenim un impacte tòxic en aquell moment pot tenir un efecte en el futur i la salut d'aquest nen i nena. L'altre efecte important, que és el que hem comentat, és que és una exposició contínua i diària, no? Que aquest efecte acumulatiu, petites dosis diàries, no? Normalitzades. El tercer aspecte seria l'efecte còctel, que és un concepte important, que una sola substància pot tenir un efecte, però la suma de diferents substàncies juntes pot tenir un efecte que moltes vegades desconeixem. El que comentava el doctor Olea, nosaltres encara no sabem què pot passar els propers anys, no? amb aquesta barreja de substàncies. I en darrer lloc, que també han comentat, és que pot tenir un efecte transgeneracional. El fet d'estar exposat a una generació ara pot tenir efecte en les filles, en els nets, no? I això encara hi dona com un pes més important al que seria el principi de precaució, que ens agradaria actuar per principi de precaució i no per quan ja tenim una malaltia establerta, no? I per altra banda, els pediatres insistim molt en que els nens no són adults petits, i això cal remarcar-ho perquè els nens tenen unes característiques físiques, biològiques i conductuals que els fa encara més vulnerables a tota aquesta toxicitat ambiental. En primer lloc, respiren molt més ràpid que nosaltres, tenen una freqüència respiratòria més alta, per tant, inhalen més quantitat de tòxics, mengen més quantitat de menjar per superfície corporal, per tant, també tenen una ingesta superior de tòxics, tenen les barreres, com hem comentat abans, en general immadures, no? Les barreres, doncs, també tenim la barrera hematoencefàlica, tenim els sistemes de depuració hepatotòxic, hepàtics, de ronyó. Tenim uns sistemes que encara no són igual que un adult a l'hora de toxificar-se enfront de substàncies tòxiques. Per altra banda, tenen curiositat. Els nens petits ho toquen tot, s'ho posen tot a la boca, per tant, és molt més complicat limitar aquesta toxicitat al seu entorn. I llavors hi ha 2 aspectes que com a pediatres hi donem molta importància. Un d'ells és que, com ha comentat el doctor Lea, viuran molts més anys que nosaltres exposats a aquesta toxicitat creixent, per tant no sabem què pot passar